En aquest cas ens presentarà un dels meus llibres que ha fet, que és l'últim que ha fet, que és sobre les plantes, herbes i flors de camps i vores de camins. D'acord? Si alguns ja l'heu pogut fullejar, bueno, és una passada, perquè podem anar per tot arreu ara trobant la planta que a vegades dubtàvem de si era aquesta o l'altra. D'acord? És molt amè i és fet per la gent que tenim uns coneixements baixets de botànica, o sigui, no cal ser cap manera per entendre el que ens explica aquí. D'acord? I, bueno, si es vol presentar una mica de forma part de Flora Catalana, ara en parlàvem amb en Pep Gesti, i treballa molt amb fer caminades i perquè la gent, entre tots, coneguem molt bé el nostre entorn, que és molt important. D'acord? D'acord. Sí? Bé, doncs, sobre això, perquè així m'entendreu més, Bona tarda, jo soc geògraf. Soc geògraf que m'he dedicat a estudiar la geografia de les plantes, dels boscos i dels prats, perquè ens entenguem, no? I normalment jo dic que soc biogeògraf. De fet, les assignatures que jo he impartit més són assignatures de biogeografia i de paisatges vegetals. Bé, aquest sóc jo. Bé, doncs, avui, amb l'excusa, jo crec que és una excusa, de presentar aquest llibre d'herbes i flors de camps i vores de camins, el que faré serà explicar com són aquestes herbes, després explicar com és aquest llibre i finalment la relació d'aquestes plantes amb la ratafia, que menys, no? Bé, doncs és el que jo havia posat en aquesta primera pantalla. Primer, explicar plantes arvenses i ruderals, ja explicarem què són. Després, el llibre i finalment la relació entre aquestes plantes arvenses i ruderals amb la ratafia. Fonamentalment són imatges de paisatges i de plantes. Jo us aniré comentant tranquil·lament. Cada pantalla, cada planta tindrà un sentit. En aquest cas, és presentar el paisatge normal de camps, de marges i d'una masia. Bé, i aquesta és la imatge que jo faré servir ara per explicar-vos que el paisatge té ara uns trets molt especials que són molt lluny, però molt lluny, del que seria el paisatge natural. D'entrada, fixeu-vos, on hi ha superfície plana, per tant, hi ha més terra per bons sols, hi ha més nutrients, no hi ha boscos. Hi ha arbres, hi ha cases, hi ha carreteres, hi ha camps. A mesura que en el relleu fa més pendent, hi ha menys camps, hi ha més boscos o més prats o més maturats. A la muntanya veiem que hi ha un to fosc, d'un verd fosc, que són boscos, hi ha els cingles, gairebé parets verticals, que són roques amb poca vegetació. Bé, això és a Montmajor, al Berguedà, un poble molt simpàtic i que ens ajuda a entendre el que passa. Nosaltres, els humans, hem invertit el paisatge. Allò que és més fèrtil, allò que seria amb un bosc ben esplendorós, doncs és allà on ara hi ha menys bosc. Allà on els boscos serien més escalarissats, més pobres, ara és on n'hi ha més. I hem d'anar molt en compte perquè si valorem les restes dels boscos aquests que són a llocs penjats com els grans boscos, ens equivoquem. Allò són els boscos que correspondrien a llocs més secs, perquè allà on hi hauria uns boscos més fèrtils, doncs no n'hi ha. Perquè per nosaltres, egoísticament, però en aquest cas un egoisme, diguem-ne, positiu, doncs els hem transformat per tenir menjar. Bé, doncs, és un exemple del que passa. Doncs bé, feta aquesta presentació, què són les plantes arvenses? Bé, doncs, simplement és un nom tècnic, fàcil de recordar, arvense, que fa referència a les plantes que creixen, que viuen espontàniament als camps de conreu. I quan dic espontàniament vol dir espontàniament. No vol dir que siguin plantes que són aquí espontàniament. Moltes les hem portat nosaltres, però que ara viuen espontàniament. O sigui que són plantes naturalitzades
i adaptades a unes condicions que nosaltres actuem sempre, que són els conreus. La planta que teniu aquí, no sé si la coneixeu, però si vosaltres fóssiu d'una generació anterior, o potser dues, sabríeu que els camps de blat n'estava ple. És la niella. La niella ara costa de trobar. Hi ha llocs que trobes en els marges, allà on no llencen herbicides, doncs encara potser que n'hi hagi alguns. O sigui, la niella s'ha convertit com una planta típica dels sembrats. Però aneu en els sembrats i no la trobareu. Cosa nostra. O sigui, per un cantó, nosaltres amb els sembrats potenciem aquesta planta, però resulta que aquesta planta es fa molt abundant i, a més, és una planta maca, que salta així, té unes flors fantàstiques, i ja veiem amb aquesta imatge, els fruits realment són també fantàstics, i té una llavor que es barreja amb el gra del blat i és un element tòxic per nosaltres, i més fa pudor. De manera que quan s'elabora la farina, es barreja amb la farina i la farina fa una certa mala olor i a més és tòxic. Però és una planta que s'escampa tant pel sembrat perquè, això sí, les plantes del sembrat, ja ho comentaré després, només poden viure bé aquelles plantes que segueixen el cicle del blat. És a dir, plantes que germinen a la tardor, aguanten el fred de l'hivern, a la primavera fan tot el seu creixement vegetatiu, al juny o abans floreixen i després fructifiquen, acabant tot el cicle en un moment de segar o just després. Les plantes que no arriben a fer tot el cicle complet no poden viure en aquest ambient. No poden viure perquè després de segar es llaura o hi va el ramat i s'ho menja tot. Bé, doncs, això és el primer principi. Les plantes s'adapten al sistema de conreu nostre. Bé, doncs, aquesta és la niella. Què passa? Era tan abundant, feia tanta pudor i és tan tòxica que un dels primers herbicides que es va crear doncs, era per atacar aquesta planta. I ara pràcticament no n'hi ha. Bé, doncs, la niella. Una altra planta molt coneguda i també per la mateixa història ara rara és el blauet. El blauet, a més, és un nom que és molt maco. El blauet ve del color d'aquestes parts de les flors. Són lígules, perquè són flors compostes i que abans era molt abundant. Doncs bé, és una planta arvense típica i que ara n'hi ha poca, abans era molt abundant, doncs, degut als herbicides. Doncs bé, aquí resumeixo el que hi ha, no? Que el conjunt de les comunitats dels camps de cereals és un tipus de plantes molt concret. Penseu que fins fa poc els cereals eren el conreu dominant. Ara també, però abans tenir blat era bàsic per menjar. La resta dels conreus, si tenen cicles diferents d'intervenció nostra, hi ha plantes diferents. Perquè les plantes, ens agrada dir, no tenen el seu cicle. Les plantes necessiten uns ritmes de llum, uns ritmes de temperatura, uns ritmes d'aigua, i si no tenen això, doncs no poden viure bé. Doncs bé, les que s'adapten a tot aquest ritme, i a més a l'extracció nostra, doncs són allà. Si hi ha un conreu herbori de ametllers, d'oliveres, hi ha racons que mai es llaura, doncs allà hi ha plantes perennes. En els cereals tots són anuals, o almenys la majoria. Si el que tenim és una horta, que tenim enciams, tenim escaroles, tenim tomaqueres, com que cada vegada que canviem de conreu, que és molt de tant en tant, ho llaurem, abans es fangava, només poden viure a les hortes les plantes que s'adapten amb aquest cicle tan curt. Bé, doncs, què passa? Que cada conreu té en relació una sèrie de plantes arvenses concretes. Bé, aquesta és una imatge que veiem què passa amb el blauet. Fixeu-vos, tot el camp de cereal no hi ha ni una mata i en el marge que no ha estat afectat pels herbicides n'està ple. És un exemple de com ara el paisatge va canviant. Això seria una planta molt abundant al mig del cereal i ara no n'hi ha.
a causa dels herbicides. Bé, aquesta és una imatge posada en honor a la selva. És un camp, a més vaig descobrir amb en Pep, que tenim aquí, és un camp de císcara. Jo li vaig dir, pujant he vist un camp ben diferent, que jo no sé ben bé què és perquè és que n'hi ha molt. De tornada esperem i vam veure que era la císcara. És tot un camp ple. Bé, i al fons tenim Montsoriu. Doncs bé, és una planta típica de conreu. És una planta arvense. Quan veiem el camp així, diuen, aquesta planta com és? Doncs aquesta sí que ha fet una doble imatge, que és aquesta. És una espècie de la família de les umbel·líferes, perquè fan aquest conjunt de flors en forma d'umbel·la. Bé, doncs, és la císcara. És una planta que a més en té una de molt semblant, que es fan als jardins o que es fa per raons, diguem-ne, de plantes medicinals. Però bé, aquesta és la que tenim aquí abundant. Malgrat veiem camps sencers amb aquesta planta. Una altra planta arvense ben coneguda, i només explico plantes força conegudes, perquè a més són les que hem de saber més. Jo sempre defenso i dic ara, estudiar les plantes rares està bé, però si volem gaudir, doncs mira que gaudim del que n'hi ha més. I les mirem per tots quatre cantons. I després, doncs, les que són rares també es poden estudiar, i s'han d'estudiar, no? Doncs bé, el buixac, que en diem buixac de camp, perquè hi ha el buixac de jardí. El buixac de jardí, les flors són més grosses i d'un color més ataronjat. I aquesta, ara n'hi ha molt, si veiem pels marges n'està ple. Vaja, no sé si aquí a Santa Coloma, però suposo que també, n'hi ha molt. També és de la família de les compostes i que es fa a les vores dels camps, d'una forma molt abundant. Aquesta ja floreix des de ben bé al mig de l'hivern i dura molt. El buixac. I ara passaré una sèrie de plantes de conreu. A veure, quan dic de conreu, dic que són molt abundants en els conreus. No hem de ser massa deterministes perquè hi ha plantes de conreu que també les veiem en altres llocs. Bé, aquestes són plantes molt abundants en els conreus. Aquesta és una de les primeres que floreix, que al març de vegades ja surt, i que és una planta de la família de les labiades, és un lamium amplificaule, bé, es troba força, és molt bonica, en diuen flor rubí pel color de la flor. I ara entrem, veieu que això són explicacions molt breus, què és una planta ruderal? Doncs bé, ruderals són les plantes que creixen espontàniament, repeteixo, espontàniament, als voltants dels espais construïts i llocs que nosaltres ocupem. Bé, són espais molt modificats per nosaltres, els animals, llocs de pastura, són plantes, diguem, d'ambients modificats, transformats, intervinguts per nosaltres o pels animals, sobretot perquè els excrements fa que el sòl sigui ben diferent. Ara bé, com que d'ambients, també passava amb els camps, d'ambients ruderals n'hi ha molts, doncs hi ha molts tipus de plantes ruderals, molts tipus. Aquí teniu, a la part baixa, la flor de la borratxa, que ara encara està florida, també és una de les primeres que floreix, i és molt maca, és una planta que és molt coneguda, tan coneguda que l'hem posada a la portada del llibre, perquè és una planta més que és molt curiosa, té una flor realment curiosa, per dir-ho d'una manera així simpàtica. I és una planta doncs, que podem trobar a llocs ruderals. Doncs mirem uns exemples. Aquí teniu una llista, podria ser més llarga, d'ambients ruderals. Llocs molt transformats, llocs molt pasturats, platges concorregudes, erms, terrenys diversos, diguem, vores dels camps, sots molt humits, que hi ha molts restes orgànics, clarianes de bosc hem tallat, bé, murs vells, o sigui, hi ha molts ambients. I ara posarem uns exemples perquè tinguem una idea. Primer passaré una sèrie d'imatges d'ambients ruderals i que veiem com és el paisatge. Aquí, per exemple, és un camp abandonat. Això és molt important que ho entenguem. Les últimes dècades, molts conreus s'han abandonat. I a l'abandonar-se, abans repoblaven. Ara
no dona, la fusta no es ben bé, es deixa, s'abandona i té com a conseqüència una sèrie de processos de regeneració que va des d'unes pastures d'unes poques herbes oportunistes i pioneres, cada vegada més exigents, fins a bosc. Doncs bé, el que esteu veient aquí és un camp que jo recordo que feia 2 o 3 anys que ja no es cultivava i va quedar ple de moltes herbes, però un dia, anant a buscar plantes per la ratafia, perquè jo tots els anys hi vaig amb grups de gent, vam fer aquesta foto. Per tant, és una foto del dissabte abans de Sant Joan de fa 4 o 5 anys. Doncs bé, estava ple d'aquest trapó, que és una planta alteixins, es diu pulverulent perquè té les fulles ben pulverulent, és a dir, té un bolsim blanquinós que va caient. Si ho toqueu, és com mena de cotó per tot arreu. Doncs bé, aquest ambient, aquesta comunitat, aquestes plantes ruderals són en aquest moment. Si hi aneu ara, que ja fa això 4 o 5 anys, està ple de petites freixes, ple d'esbarzers, ja ha canviat tot. És un lloc que és força humit, està a la vora de la Tordera, bé, doncs, clar, tot va molt de pressa. Bé, doncs, són ambients ruderals, però ruderals que són tota una sèrie, tota una successió de comunitats que va des del camp fins a bosc. Bé, doncs, i en aquest cas, en aquesta fase, la planta que es veu més, n'hi ha moltes més, aquí podríem fer una llista i sortiria en aquest tros potser 50 espècies, o potser més i tot. Doncs bé, doncs, la planta que destaca és el trapó. Aquí és una altra imatge, això és a la vora del poble de Tordera, un camp, diguem-ne, ple de rabanista, que és una mena de raba. Una altra planta que també és molt corrent, que és de la família de les cols, del grup de les cols, i això en plena primavera, doncs, tenim aquest tipus de paisatge, que això seria naturalment un bosc, però ara queda molt lluny de ser bosc, no? El que ja és tota una sèrie de comunitats en relació amb el nostre ús. Si ho llaurem, canviarà tot. Si ho deixem un any o dos sense llaurar, hi haurà tota una sèrie de plantes que van canviant, unes que són més oportunistes i les altres necessiten certa tranquil·litat. I això ja són imatges de l'alta muntanya. Bé, això és de la vora de Tuixén, la foto està feta des de Tuixén, l'Alt Urgell, i fixeu-vos, tot un sector pla. A mesura que aneu pujant, veiem que hi ha marges de verdissa, d'arbres petitons, i arriba un moment que hi ha el pendent. És fort i tot és bosc. En aquest cas, són boscos de pi roig i després de pi negre. Bé, aquest és el paisatge. Un paisatge ruderal de conreus, alguns veiem que estan ja abandonats, d'altres que es pasturen. Doncs això són plantes ruderals en relació a un clima més fred que no pas el que tenim aquí. Per tant, són plantes, algunes diferents. I això encara és més amunt. Això és el Prat d'Aguiló, que està molt més amunt, sota del Cadí. Doncs bé, fixeu-vos el mateix. Els sectors planers no hi ha arbres. Pugem, està ple de pi negre. És a dir, no és que el que veiem això tan verd és perquè és muntanya i que no podien haver arbres. No, aquí hi hauria una pineda, és a dir, hi hauria un bosc on hi hauria molts pins i altres arbres. És una pastura pels cavalls, per les vaques. I què és el que es pastura més? Els llocs més planers, el lloc més fèrtil, i els llocs que ho són menys, que hi ha menys sols, que hi ha més pedregars, ho deixen per pastura així extensiva i hi ha més bosc. Una altra vegada, això jo ho repeteixo molt, un paisatge invertit. També són plantes, que ja veiem aquí, en bona part, ruderals. I ara veiem uns exemples de plantes conegudes. Aquesta segur que la coneixeu, perquè surten els marges, surten els camps abandonats, surten les lleres de barrieres. És, el nom ha marxat, és l'olivarda. L'olivarda
és una planta que és molt coneguda a nivell remeier perquè es fa servir sobretot per fregues, pels cops. És molt important. És una planta que floreix a finals d'estiu, la tardor, és enganxosa, fins i tot el nom científic és Inula viscosa, viscosa vol dir enganxosa, i si agafeu les flors i les fulles i les podeu amb esperit de vi, doncs això serveix molt bé per fer fregues quan un té un bon cop. Bé, aquí tenim ja una altra planta que es fan als marges, a vegades en els camps, fins i tot veiem aquí al fons les roselles. Veiem, a primer terme, és una planta que en diem ull de bou. Poso dos noms de llatí. A veure, ja ho sabeu, no? Les plantes, per entendre'n, fem servir els noms llatins. Quan en Pep sortim al camp, mai diem ull de bou. No és perquè no ho sapiguem. A vegades no ens en recordem, però pel llenguatge nostre, per anar de pressa, per fer un llenguatge universal, cal un nom estàndard i un nom acceptat. Fixeu-vos, aquí té dos noms científics. Abans en deien Chrysanthemum sagetum. I ara s'ha estudiat més, s'ha fet una nova combinació i li diem Glebionis sagetum. Això és el de menys. Però us ho dic perquè també hem de saber, suposo que vosaltres ja ho sabeu, no? Hi ha un llenguatge tècnic, científic, que és per entendre's, perquè sigui aquí, o sigui a Iugoslàvia, o sigui als Estats Units, si tu dius Glebionis sagetum, és d'aquesta planta. Si tu dius ull de bou, encara que digues el nom en francès o en anglès, sapigueu quants noms tenen en català la majoria de les plantes, les conegudes, les més corrents, 20, 30 o 40 noms. I no exagero, vull dir, estan publicats a més. Està clar, cada lloc tenen els seus noms, no? Que està molt bé, però quan fem un estudi així sistemàtic hem de fer servir els noms que són més estàndards. Doncs bé, això és una planta que és molt maca, ara estan floreixint, és una planta de les maques, en diuen ull de bou perquè fa diguem-ne, és una fulla composta, uns capítols preciosos. Aquesta és una planta molt corrent, que també té molts noms. Li poso el nom de borrissol, que és tot de Sant Celoni i l'en diuen borrissol. És la verònica pèrsica. Bé, doncs, aquesta planta, suposo que l'he vist per tot arreu. Però si us digués que és una planta exòtica, doncs sí que ho és. Bé, dic aquesta, que moltes altres que t'he dit també ho són, però aquesta, com que és molt corrent, és exòtica, fins i tot ja és, que en diuen cosmopolita, vull dir que ja s'ha estès per tot el món, amb les condicions normals de marges i de camps i de llocs més o menys humits i pasturats, i sobretot remoguts. Doncs bé, també la tenim aquí, i és molt abundant. Aneu per qualsevol lloc, està ple. A més, es reconeix molt bé amb aquesta flor, no? Bé, doncs, és la verònica pèrsica, però és, per aquí, exòtica i molt abundant. O sigui, s'ha naturalitzat. Bé, un altre que podríem dir unes coses semblants, això és una imatge que està d'una planta que fa poblacions enormes, que en diuen calcida blanca. La calcida blanca és una planta també alta, també és composta, és suaument espinosa, punxosa, suaument, Vull dir, home, si la toques fort, punxes, però no és gaire, diguem-ne, que no fa massa sang amb aquesta. No són com les catoses, que realment sí. Aquesta punxa suaument, diguem-ho així. Aquesta la poso perquè a vegades veiem herbes, les veiem per tot arreu i dic, mira, són herbes. I les veu a distància i dic, mira, fins i tot les trepitges, no passa res. Màxim, si les trepitges, quan estan ja miquetes seques, tots els mitjons i els pantalons queden plens de les arestes i de les espiguetes d'aquesta planta. Llavors, va bé veure el detall. Fixeu-vos quina planta. És la que hem vist abans, És aquesta. És una joia. Vull dir que, a vegades, jo sempre dic, si voleu observar plantes, no tingueu pressa. Porteu una petita lupa, mireu, no importa que no sapigueu el nom, fixeu-la, fixeu-vos, l'observeu, la toqueu, mireu com són aquestes
aquestes arestes, les espiguetes, veureu que les de baix són més grosses i mesures que puja doncs, són més petites. Bé, llavors, si en sabeu més, descobrireu que les que hi ha a dalt són estèrils, però això ja és un altre nivell. L'important és descobrir, l'important és encantar-se davant d'aquestes formes tan curioses. Aquesta la trobem per tot arreu. No és molt abundant, però va sortint. És, fins i tot un nom popular en diuen violeta de pastor. Bé, de plantes violetes, violes de pastor n'hi ha 50.000, no? Bé, doncs, és una planta preciosa. És realment, per dir, m'agrada, no? Té una forma com si fos un conillet. Bueno, de fet, és del mateix grup, no? És de la mateixa família. Bé, doncs, són plantes que s'han d'observar. Té un esperó al darrere, té unes formes ben curioses i té aquesta mida de la planta. Bueno, pot ser que el conjunt de la flor, que pot tenir 1,5 centímetres, màxim no té més, no? Però és una joia. I és això el que hem de fer. Gaudir dels colors, de les formes, de les ratlles. I algunes plantes són una miqueta més punyeteres. Aquesta és una planta per estafaners, però que toquen coses que no han de tocar. Si vosaltres agafeu el fruit, tindreu una gran sorpresa. Si el fruit ja està madur, segur que tindreu la sorpresa. Us emprenyareu molt. Si toqueu el fruit, aquesta planta té un mecanisme exacte, fa així. I és que el que és el fruit, diguem, se separa del peduncle i es dispara. I surt com un raig, un suc ple de llavors. Bé, per això dic que emprenya molt, no? Per això deia, és per estafaners. Tu toques allò i te'n recordes sempre més. De fet, si algun animalet ballar per menjar-s'ho, té un bon ensurt, perquè al moment que el morro toca, i si està madur, se'n va i queda empastifat, Vull dir que quedes amb ganes de marxar, bueno, és que te'n vas pitant. Doncs bé, és una mena de meló en petit, no? En diuen cogombre amarg. Bé, doncs, es fa a llocs d'escombraries, llocs de molta matèria orgànica. I és tòxic, el suc aquest que surt? Sí, és una miqueta irritant. Bé, ja que fas la pregunta aquesta de tòxic, en principi, tot i que aquí estem parlant de plantes i d'usos, si una planta no sabeu que realment es pot menjar o es pot tocar, sobretot no us la mengeu mai. Perquè la majoria són tòxiques, Moltes. Fins i tot les que fem servir per medicina solen ser les més tòxiques, perquè la medicina s'ha de fer a mesura. I si no sabeu com, sobretot, no mengeu. Com aquesta. Aquesta és altament tòxica. Aquesta és preciosa. Doncs, si mengeu una miqueta, no sé si us en recordareu. És molt tòxica. És jusquiam. Aquesta és de la família de les solanàcies, que la majoria són tòxiques, com la patata. Sí, la patata és tòxica. Depèn de com et mengi. No entrem aquí en el tema, Però bé, era només per dir-vos que atenció amb les plantes, que la majoria no s'han de menjar. Excepte que us sapigueu, per a més hi ha plantes que són bones si tenen un procés d'escalfament. Llavors el tòxic se'n va, són volàtils. D'altres plantes, si són tendres, poden ser tòxiques i quan són seques no. Això s'ha de saber. Ara aquí no entrem, Jo només dic això com un advertiment. Aquesta també és tòxica, la majoria. Aquesta és una parenta del sauquer, del saüc. És una planta ruderal, és una herba que la part aèria surt tots els anys, després queda seca, però la part subterrània, diguem-ne, és perenne. Es diu èbol. Es fa a llocs molt humits, llocs amb molta matèria orgànica, i realment és alta, vull dir, fa 1 metre i pico més. Poso les dues fotos perquè totes dues són imatges molt maques. Bé. I ara, plantes que punxen. Aquesta segur que la coneixeu perquè és molt abundant aquí i gairebé a tot arreu. És el car marià, punxa molt. El capítol que té unes bràctees molt punxoses. Però bé,
Les fulles també punxen molt i es fa també en llocs amb molta matèria orgànica, marges, llocs on llancem residus. Es fa a molts llocs i es fa alta també. I aquí hi ha llocs pràcticament de pastura. Fixeu-vos que això també està a la cota 1000 i pico, és un cortal de ramats, i entorn a lloc pla, que seria el bosc més maco, doncs hi ha aquestes plantes que punxen clarament ruderals en relació amb el bestiar. En canvi, on el vessant penja, aquesta planta no hi és, perquè allà s'hi pastura menys. Bé, aquesta també és alta muntanya, aquest en diuen serró, és dels grups dels xenopòdiums. Bé, aquest ara li diuen un altre nom, Blitum, però no importa. Bé, doncs, són plantes relacionades amb l'estança del ramat de muntanya. Quan veieu aquesta planta en els prats de muntanya, ja podeu pensar que per allà hi ha ramat, o n'hi ha hagut. Bé, anem ja acabant aquesta part. Una planta que, per cert, he fet una volta aquí al pati i n'està ple. És la picardia. Però més que estar a la paret és a terra i són molt petites. És una planta que es fa a les parets i en els murs vells, en els pobles, sobretot en els pobles. No hi ha poble que no tingui aquesta planta. A més, aquesta planta és una planta múrria, diguem-ne, que té els seus mecanismes. Quan fa aquesta flor, té una tendència geotròpica de quan fructifica, el pedúncle es gira i va cap a dins de la roca, de manera que queda dins perquè allà germini. S'hi busca un forat i deixa la llavor. Bé, doncs, la picardia. I ara parlarem de dues plantes exòtiques recents. Aquesta és, també han canviat el nom, és per nosaltres la cua de rata. Aquí a Santa Coloma no sé si hi és, sí, hi és. Doncs per baix, perquè és molt termòfil, és a dir, es fa molt a la Costa Brava, al Maresme, al Barcelonès, n'hi ha força. Cap endins, amb el fred no és tan abundant. A Sant Celoni també la tenim, que és molt semblant al clima aquí a Santa Coloma. Doncs és una planta que ha vingut recentment, que és molt maca, que es sembra en els jardins i que s'escampa. Té un mecanisme de disseminació molt eficient, tant per als llavors com, diguem-ne, pel seu creixement vegetatiu. I una altra, que aquesta és molt coneguda, perquè els últims anys ha tingut també una expansió enorme, és el seneci del cap. És aquesta també, en aquest cas, composta. L'altra, la cua de rata, és una gramínia. Aquesta és una altra composta que s'escampa molt, perquè cada flor fa molts fruits. I el fruit té aquesta mena de caigudes, de plomall, que el vent se'ls emporta fàcilment. Una planta que germina molt fàcilment quan té un ambient obert. Quan no té tancat, ja no tant. Quan en un bosc es talla, ara entra aquesta planta. No fa massa, Matagalls van tenir l'acudit, diguem-ho així, de fer una campanya entre els del parc i els bombers de fer unes cremes, que en diuen cremes prescrites, és a dir, per evitar que el bosc s'estengui massa, doncs fan incendis controlats. Doncs què va passar? Que una vegada van cremar, la planta que va desenvolupar-se més va ser aquesta. Per quina raó? Abans aquesta planta no hi era i això no passava. La raó és perquè el vent se'ls emporta, els ramats amb la pell se'ls emporta i els ramats van anar a menjar herba tendra, cau alguna llavor i ja hi som. I, en canvi, si allò fos bosc, aquesta planta ja no podria viure. Però en llocs amb els marges oberts, allà a la vora de Cànoves, van fer un petit embassament, que és l'embassament de Vallforners, que la presa és de terra. Va quedar ple. Ara ja no hi ha tantes perquè hi ha altres plantes. Però vull dir que és una planta d'una progressió tremenda. Quan hi ha un incendi, colonitza ràpidament. Bé, doncs, hem fet un resum senzill, ràpid, del que és una planta arbense
que és una planta ruderal, i amb alguns exemples. Podia fer-ne molts, però el temps el tenim acotat. Expliquem ara aquest llibre. Aquest llibre hem posat aquest títol, Herbes i flors de camps i vores de camins. I com a subtítol, plantes ruderals i arbencis. I a sota, la fotografia amb la flor d'una de les plantes més misterioses i més vaques que abans ja hem vist, no? La borratxa. Bé, com veiem aquí, posem col·lecció Maluquer. Bé, és una col·lecció que l'editorial Brau Edicions, és una editorial de Figueres, que es dedica a fer, sobretot, llibres de casa nostra. I fa uns anys van tenir la idea de fer una col·lecció d'elements naturals dedicada a una sèrie de savis naturalistes que es diuen Maluquer, sobretot a tres germans, Salvador, Joaquim i Josep, però tenen descendents que també són naturalistes, vull dir que és tota una saga naturalística molt important que tenim aquí. Doncs aquests precursors li han dedicat aquesta col·lecció. El primer és els pteròpters de Catalunya, tots són de Catalunya, que són els bernats potents que tenim aquí. El segon és un llibre que vaig fer jo i que era tots els arbres de Catalunya. Els altres, deixem-ho estar perquè també són uns mol·luscs sense closca. I ara tenim aquest que és sobre plantes arbences i ruderals. Doncs bé, tenim aquesta fitxa. O sigui, tenim una introducció que jo recomano que us la llegiu perquè faig una síntesi senzilla, una miqueta densa, ho confesso, però senzilla, que a vegades potser s'ha de llegir en dues ocasions, però que faig un resum dels grans ambients, no tots, perquè el detall seria molt més extens, no? Però fet aquesta introducció hi ha una sèrie de fitxes. Amb aquesta fitxa, en aquest cas és la ravenissa blanca, que si us heu fixat, tant la tardor com s'acaba fred després de l'hivern, hi ha camps que queden blancs, i és aquesta planta, la ravenissa blanca. Bé. Llavors, aquí tenim l'esquema de la fitxa, fem servir la fitxa d'una planta que és ben coneguda, que és l'Aragallis arbensis, l'aragall, i hi ha una sèrie d'elements. Des de... hi ha un esquema que indica, a veure si puc dir, aquí hi ha la cota, aquí hi ha una síntesi de l'abundància al conjunt de Catalunya, aquí hi ha els mesos que es pot trobar en flor, aquí hi ha un nom científic, perquè el nom català, diguem-ne, el que pensem que és més corrent, a sota hi ha un nom científic, aquí n'hi ha dos, que són sinònims. Aquí hi ha una fotografia de conjunt i sovint hi ha una altra fotografia de detall. I després hi ha l'explicació, que és la descripció, d'una manera ordenada, l'aspecte general de la planta, la tija, les fulles, les flors i el fruit. Després hi ha sobre l'hàbitat i la distribució. L'hàbitat vol dir l'ambient en què es troba, la distribució vol dir els llocs on es troba, i després hi ha altres elements que t'explica, si tenen usos, posem usos, i com que ens interessa poder explicar el màxim d'espècies, i com que hi ha espècies que són molt semblants, hi ha fitxes que diu plantes semblants. És a dir, comentem espècies que són semblants al que és principal de la fitxa. De manera que de 160 fitxes aproximadament aconseguim que s'expliquin més de 300 espècies diferents. Algunes només en dues línies explicant les diferències en relació amb la planta de referència de la fitxa. Bé, i ara explicaré una sèrie, són exemples del llibre, vull dir, aquí no hi ha cap mena de misteri, són exemples i aquest diuen esperó de sembrat, és una planta de sembrat, té aquest esperó tan típic, és una planta realment fantàstica. A vegades posem algun dibuix complementari, en aquest cas posem el dibuix dels fruits. La verdolaga, que tothom suposo que coneixerà, fonamentalment és de camps, però també es fa a molts llocs, es fan als camins, es fan a les platges,
És una planta molt abundant a final d'estiu, que es fa molt abundant en alguns llocs. Ara costa més de trobar, però a mesura que passa l'any, doncs, es fa molt abundant. Ara és molt abundant. Que, per cert, és una planta que es menja en amanida, però s'ha d'anar en compte que la planta sigui neta, que no sigui un lloc de pastura, ni que s'hagi regat amb aigua, o que hagi... Vaja, vull dir, que sigui neta, simplement, no? Però és una bona amanida. I com tot, mai un n'ha d'abusar. Perquè sigui bon no vol dir que un pot fer tips forts, Sempre s'ha de menjar amb prudència, però és bona. La rosella, en aquest cas, poso, com que hi ha plantes semblants, hi ha molts tipus de rosella. Doncs posem el dibuix de 3 càpsules que corresponen a 3 espècies diferents que expliquem aquí. Perquè mirant la càpsula ja podem saber de quina espècie es tracta. També va bé veure els pètals, no? Però ja s'explica. Però que en aquest cas el més constant i el que és més fàcil d'observar, perquè els sepals cauen de seguida, són les càpsules. Aquesta és una gramínia. Les gramínies són molt punyeteres de fotografiar i de discriminar en el paisatge. Aquesta és una que és alta així, una miqueta més, que es diu canyota, fins i tot el nom ja... És una planta, és com el sorgo, la melca que es planta, però aquesta és una planta salvatge, també és una planta, diguem-ne, que no és segurament d'aquí, però que s'ha escampat molt, sobretot pels marges dels camps. Molt, molt, molt. Aquesta és la viola dels camps, un pensament de camp, és una viola que és molt, diguem-ne, abans era molt comuna, també els herbicides ha fet la seva feina, però es va trobant. Jo la trobo més o menys per molts camps, i sobretot en els marges es troba, i quan es troba, a vegades es troba amb una certa abundància. L'ortiga seria per les persones menys enteses el prototipus de planta ruderal nitròfila. És a dir, si tu veus allà que està ple, que hi ha un ortigà dens, no falla. Allà segur que el bestiar ha fet de les seves, ha dormit allà, està ple d'excrements, segur. Si allà on ha passat el bestiar, sol quedar ple d'ortigues. Bé, és una planta que és prou coneguda. Per exemple, doncs, hi ha una ortiga que és més petita i alhora ortiga molt, doncs és una de les que es comenta aquí. Bé, doncs, és el que fem? Fer una explicació senzilla. El cebollí és una planta no massa escassa, no gaire abundant, però vist per la carretera que n'hi ha. Per aquí a la carretera, doncs mira, fins i tot arriba aquí. També és termòfila, per tant, a llocs freds no és gaire abundant, però veig que sí, que surt per aquí algunes. Encara està en flor. És una planta de la família dels lliris. La flor és molt maca, i el que s'ha dibuixat és el fruit, i el fruit quan s'obre. Bé, si aneu en cotxe, si no el conduïu, la mireu, si no, no. Bé, aquesta la poso perquè la gent que el coneix diu això és ruderal, és una planta de les sorres de les nostres platges. Però, sobretot, vaig dir que actualment a les platges d'ara és la planta que solament és més abundant. I fins i tot en diem planta d'unes característiques nitrohalòfila. M'explicaré, perquè sembla que sigui molt raro. Nitro ve de nitrogen. Que està nitrificat, no? És a dir, que hi ha molta matèria orgànica. Doncs bé, dic nitrogen perquè m'entengueu, que hi ha compostos nitrogenats de residus on la gent va allà a la platja. I a més, des del punt de vista natural, també n'hi haurien, perquè cada vegada que plou, totes les restes se'n van cap al mar i bona part queden a les platges. Nitrohalòfil, amb una H i una A, fa relació a la sal. O sigui, es fa en llocs nitrificats, salats i, si voleu, amb sorra. O sigui, són 3 característiques. I com que les platges estan constantment netejades, una de les poques plantes que no hi ha manera i que surt sempre és aquesta. Té l'aspecte de raba, hi ha una imatge de detall del fruit, i és el que es troba més, de les poques plantes que tenim a les nostres platges.
Bé, aquesta la poso perquè això pot semblar que és una ceba, i realment sí que és una ceba, no? Bueno, un all, sí. Hi ha, en botànica, en els estudis, hi ha un gènere que es diu Allium. Però Allium és un gènere que agafa l'all, agafa la ceba, agafa el porro, etc. Bé, doncs, fins i tot l'aspecte, si heu vist alguna ceba espigada, és aquest. Doncs això és una planta espontània. Passa que hi ha molts cultivars, cada vegada n'hi ha més, diguem-ne, d'aquest gènere. I per això que la poso, encara que això sigui al mig d'una vinya, doncs és una planta espontània, ruderal, en aquest cas arbensi. Abans hem vist una imatge d'un verbàscum, i aquest és un de semblant. Però aquest es fa més aviat a la muntanya mitjana i alta. Per aquí també n'hi ha alguns, però és molt abundant. Fins i tot ja veiem que l'esquema diguem, de l'altitud fa des de la part baixa fins a la part alta. És el verbàscum Thapsus planera, que és un dels més abundants. Aquí no, perquè aquí potser que abunda més és el que hem vist abans, que és el pulverulentum, però aquest es coneix bé perquè té el conjunt de la inflorescència compacta. Això a nivell nostre hi ha altres caràcters, perquè aquest seria un dels caràcters, no únic, perquè hi ha plantes d'altres que també ho són, però això ens pot ajudar. I aquesta la poso perquè realment és de les més tòxiques que tenim aquí. Bé, per aquí no sé si s'ha trobat, no? Però cap allà a Montseny diuen alguns que és en algun lloc, però és raríssima. Però jo us explicaré una història. Jo he fet la flora de Montserrat amb un altre company, i quan estàvem fent la flora van trobar-ne 4 mates a algun lloc i havien llegit viatgers, monjos que feien explicacions de la muntanya, que era molt abundant, perquè és una planta medicinal molt important i que era abundant. Nosaltres gairebé no la vèiem. Què va passar? Va haver-hi un incendi, un segon incendi, una sequera molt forta. L'última va ser el 94. Va quedar la muntanya plena de belladona. És a dir, tots els sots, sobretot allà on no es va cremar i que va quedar ple d'alzines seques, que la fulla va caure, per tant, amb una certa humitat en el sol, amb molta matèria orgànica, i en llum, o mitja llum, de mitja ombra. Va quedar la muntanya plena. Ara n'hi ha poca, ja. Ara la vegetació s'ha refet després de l'incendi, s'ha refet després de les fases de sequera. Doncs ara n'hi ha, sí, n'hi ha, a les petites clarianes, en algun sot. O sigui, són cicles. Són cicles en funció nostra o en funció de fenòmens naturals. Bé, doncs, aquesta planta és molt tòxica, moltíssim. Es fa servir en medicina, en moderació, però que sobretot que ningú la faci servir, perquè s'hi quedarà, no falla, Vull dir, és una cosa que s'ha de fer amb unes mesures molt petites. Però bé, és una planta que s'ha de conèixer. I ara parlaré de 2 plantes més, ruderals, perquè són nouvingudes de no fa gaire. I totes 2 nouvingudes perquè les hem portades nosaltres. Aquesta és el miraguà, és una planta que es va plantar en jardins, perquè és molt maca. Aquí teniu la fotografia de la flor, i a més, el fruit, fins i tot a vegades, en certa manera, es pot menjar una miqueta, però sobretot, el fruit quan és sec, té aquesta mena de plomalls que es feien servir per fer coixins. Bé, doncs, és una planta que ara veiem escampada sobretot a les terres litorals, que són no tan fredes, és molt abundant a les tanques, però molt, molt. I la segona, que també introduïda per nosaltres, és el ricí. El ricí no crec que n'hi hagi aquí, No. De miraguà suposo que sí. Sí. No, a Sant Celoni, en els boscos, surt tot arreu a miraguà. El ricí és encara més termòfil, N'hi ha molt, diguem-ne, de Barcelona cap a sud i a part de la costa, L'altre s'ha plantat molt, perquè l'oli que es feia servir, que és molt fort, tot es feia, vull dir, l'oli de ricí, vull dir, no sé si us en recordeu, però almenys els nostres avis, les nostres àvies el feien servir
sabia molt bé, doncs, era un purgant important. I ara es fa servir molt com una planta ornamental. Jo recordo que una vegada vaig anar a una festa del Corpus, a un lloc que totes les catifes eren d'això. Bé, i al final del llibre, perquè pot haver algunes paraules una miqueta tècniques, hi ha un glossari. I si alguna vegada voleu buscar una planta o no sabeu un test, hi ha un índex alfabètic de les espècies, amb noms en llatí, en cursiva i en noms català amb lletra rodona normal. Doncs bé, aquesta és la segona part. Ara parlarem de la tercera part, que seria les plantes arvenses i ruderals en relació amb la ratafia. Bé, vosaltres sabeu, segur millor que jo, els que sou de Santa Coloma i teniu interès per la ratafia, que hi ha moltes menes de ratafia, tantes com persones que facin ratafia. Però bé, la ratafia jo la defineixo de manera molt senzilla, no? Maceració de fruits, herbes i espècies en una base d'alcohol aiguardent. És una definició molt simplista, no? Però bé, el que sí és cert és que bona part de les herbes que fem servir es recol·lecten en els marges, en els parats i en els camps. I això és molt important que ho comentem, perquè abans ja us he dit que bona part dels paisatges que són a l'entorn dels pobles són terres que abans eren camps. A llocs planers encara potser que hi hagi camps, però a llocs una miqueta inclinats ja no hi ha camps. Hi havia vinyes, hi havia conreus de cereals, hi havia, diguem-ne, altres tipus de conreus, no? I ara s'han abandonat, ja no és rendible, ja no es fan, i tampoc, com abans es plantaven pins, es plantaven d'altres coses, però ara ja no, perquè econòmicament doncs, la cosa no funciona. No jutjo, vull dir, seria un altre tema. El fet és que es regenera la vegetació. Abans ja us he explicat. I al regenerar-se hi ha unes fases de parats, hi ha unes fases de maturats, que és quan hi ha les plantes que a nosaltres ens interessa per la ratafia. Per tant, si hi ha alguna relació, sí, i és molt forta, indirecta, és que les plantes de la ratafia, moltes són d'aquest tipus, són plantes ruderals. Ruderals i d'altres que són, diguem-ne, gairebé ruderals. Ja us ho explicaré amb exemples, no? Els espais que nosaltres hem llaurat, que estan erosionats, que hi ha una erosió molt forta i que pràcticament només hi ha roca nua, queden plenes, doncs, de què? De romaní, de farigola, i moltes són plantes que són bàsiques per la ratafia. Però són plantes que ara són més abundants que abans. Naturalment es farien a les carenes, es farien en els cingles, en els llocs, diguem-ne, que hi hauria poc sol. I la resta bàsicament seria bosc o serien pastures que els herbívors naturals doncs, anirien pasturant. Doncs bé, ara com que hem erosionat més el sol, tenim clarianes importants, doncs aquestes plantes, com prototipus, doncs, la farigola, el romaní, doncs, són plantes que s'han estès molt. Doncs bé, comencem. La noguera poso en primer lloc perquè, segons alguns, la nou, trencada, aixafada, és un element bàsic per molt tipus de ratafia. Fins i tot algunes ratafies, bàsicament, hi ha nou. Bé, doncs, la poso aquí. A més, la noguera també es pot considerar un arbre ruderal. Pot exagerar una miqueta, però és que ho és. O sigui, la noguera, bona part, són plantades, són subespontànies. I després hi ha moltes espontànies de nosots, no? Però que tenen una relació molt directa d'antics conreus perquè la nou era un element molt important per menjar, i encara ho és. Bé, una planta per excel·lència de llocs ruderals és la malva. La malva, que jo no explicaré ara el detall de la ratafia, però la ratafia, jo tots els anys en faig, tots els anys jo porto gent a pasturar per agafar herbes, i ens ho passem pipa. Jo sempre explico que l'essència de la ratafia és que bona part de les plantes tenen uns aromes, tenen uns components que passen a l'aiguardent, i per això, com que bona part de les plantes són plantes que van molt bé, són plantes que són estimulants,
que són relaxants, són refrescants, de manera que quan bevem una miqueta de ratafia, doncs ens va molt bé, sempre quan es prengui en mesura. Això, vull dir, jo sempre dic, a vegades la gent riu, no? Hem de beure un gotet, però un gotet així. Ja està, això va molt bé. És digestiu fins i tot, no? Bueno, depèn de què hagin fet la ratafia. Doncs bé, la malva és de les coses que són segures. Una infusió de malva, de la flor de la malva, va molt bé per refredats i per altres coses. És una de les plantes importants en aquest aspecte. Per això jo aquí l'explico i després he posat ja una flor perquè veieu que realment val la pena conèixer-la bé, la malva. Fins i tot ja la dita, que no té res a veure amb tot això, anar a fer malves. Per què? Perquè la malva creix en llocs, diguem-ne, abandonats, en llocs molt nitrificats, vores de camins, racons que hem abandonat. No? És una espècie força pionera que quan la vegetació evoluciona desapareix. Però mentre allò ho pasturem, allò ho seguem i allò ho cremem, la malva hi serà sempre. És una planta, dic que és molt important i jo crec que és de les que va molt bé per refredats. Bé, una altra molt important per la ratafia és l'herba foradada, l'herba d'escops. L'hipèric té moltíssims noms. És una planta molt important. Doncs bé, aquesta també la poso aquí, aquesta és la fitxa, l'Hipericum perforatum, té moltes aplicacions. Una altra, el que es fa servir és la flor. Poso, diguem-ne, el conjunt dels fruits perquè veieu que a vegades diu, jo no me trobo. La inflorescència i la inflorescència, diguem-ho d'una manera fructificada, és la mateixa planta, no? L'escabiosa. També es fa servir força, depèn d'aquí, per la ratafia. I aquesta es fa també a llocs molt oberts, llocs fins i tot a vegades una miqueta secs. Aquesta també és molt interessant comentar-la perquè és una de les plantes que trepitgem sempre. Centengrama, té molts noms també, és l'herniària, alguns diuen herniària, es fa en els camins, a les places, a les eres, es fa molt. És reptant. La trepitges, excepte que la trepitges molt, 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 doncs la planta segueix. Doncs aquesta planta és molt important per la ratafia. I sí, és una planta típicament ruderal. El plantatge. Doncs, els plantatges es fan servir tots. Aquest és el plantatge gros, de fulla ampla, plantago major. Hi ha plantatge de fulla estreta, hi ha plantatge, que és aquest que hi ha aquí, que en diem servina, aquesta també es fa servir molt, hi ha molta gent que la posa a la ratafia, les fulles, bàsicament. I ja per acabar, doncs, un resum del que jo us he explicat fins ara. Moltes plantes de la ratafia creixen espontàniament. A on? En els marges, camps, prats, que nosaltres hem creat, que nosaltres hem directe o indirectament format. Doncs bé, aquí teniu un camp abandonat que es pastura i això que veieu tan blau és de les plantes més importants que fem servir nosaltres a les infusions i a la ratafia. És aquesta. El poniol. Era ple. Clar? Però aquí n'hi ha milers de plantes. Doncs bé, el dia que... Si aneu al bosc, no n'hi ha ni una. Bé, és diguem-ne, el resum, la idea bàsica que jo voldria comunicar avui en relació a la ratafia, i és que les plantes de la ratafia són en ambients ruderals i arbencis. Res més, perquè sembla que hi ha la cosa... Perdó. L'altre exemple és la farigola. Aquí tenim un camp, aquí tenim un matollar, i allò que queda entremig, que no s'acaba de llaurar, surt la farigola. Surt la farigola, surt ara, que està molt ben florida a tot arreu, però si tot això fos un matollar dens, no n'hi hauria que haver ni una mata, només quedaria llocs més secs. I, com diguem-ne, per acabar, doncs, una de les ratafies que jo he fet en ma vida
doncs això en una teulada, doncs fent la seva feina a les 40 dies de sol i serena amb les 40 plantes que són més. Moltes gràcies. Si voleu fer alguna pregunta... D'aquestes plantes que heu dit exòtiques, per exemple aquesta, la miraguà, Sí. com poden arribar a ser problemàtiques? A veure, la pregunta és molt interessant i la resposta és complexa. És gran, no? Bé, sí, però no hem de tenir por de plantejar-ho. És a dir, hem de tenir molt clar que les plantes no són ni dolentes ni són bones. Fixa't que, històricament, parlem de males herbes a les plantes del camp. A les plantes arbences en diem males herbes. No és que siguin dolentes, competeixen amb les plantes que nosaltres plantem, agafen aigua, agafen nutrients, agafen espai, competeixen doncs, amb els enciams, competeixen amb el blat, així. Llavors, aquestes plantes que nosaltres hem portat, siguin herbes, siguin lianes, perquè aquesta és una liana, siguin arbres, que estan portades perquè són maques, tenim un profit, bé, per tant, hi ha elements positius. Però algunes plantes, no totes, però algunes, tenen uns sistemes de reproducció molt eficient i amb una sèrie de condicions es reprodueixen molt i s'estenen. Tant que arriben, a vegades, fer nosa a les altres plantes. Llavors, el miraguà, per exemple, bé, jo diria que moltes d'aquestes plantes el que han de fer és entendre quina funció tenen i que sempre han vingut plantes noves, sempre, naturalment, pels ocells, per les aigües, pel vent, per la pròpia dinàmica, diguem-ne, de mateixes plantes i que de tant en tant venen plantes amb una gran capacitat d'expansió. Un exemple, no he parlat de miraguà, la robínia, l'escàcia, que tothom diu que és la gran invasora. L'escàcia fa 2 segles que es va portar aquí perquè donava una bona fusta. La fusta són uns pals que costa molt de podrir. A més, va molt bé per repoblar talussos, perquè té una xarxa, les arrels, que fa doncs, que diguem, quan vingui un aiguat, que allò no se'n vagi. Té unes funcions molt bones. A més, la flor és bona, bona, miqueta tòxica, però es menja també. O sigui, moltes coses. És un arbre de jardí. Però què passa? De la mateixa manera que defensa molt bé els talús, perquè té una xarxa, aquesta xarxa continua fent-la. Per tant, va ocupa. I doncs, llavors en diem, ui, és que és una invasora. A veure, sí, però l'hem portada per això, en aquest cas, no? Jo posaria, exemple, te'n posaré un altre, perquè llavors podem fer la síntesi. El faig, per nosaltres, és el gran arbre. Però el faig és la planta més invasora que puguis imaginar-te. Tant que va arribar aquí fa 4 dies i va venir aquí, afavorida per nosaltres. Cada vegada que hi havia artigues, cada vegada que rompien una terra, amb el clima que el faig li anava bé, evidentment, s'estenia ràpidament i va arribar aquí. Per què va arribar aquí? Va arribar aquí quan els egipcis feien les piràmides, no pas abans. Perquè passa que allà on s'instal·la, i si té el clima adequat, ningú treu el faig. Ara bé, el faig penseu que és un arbre que dona uns macos i ens agrada, està molt bé, però fa 4 dies que va venir. Poso exemples perquè siguem capaços d'entendre, primer, la complexitat i hem d'entendre davant de les espècies invasores, és un nom que a mi no m'agrada perquè invasors som tots, començant per nosaltres, jo crec que nosaltres som els grans invasors, no? Però bé, deixem estar el tema aquest, però si diem no, aquesta diem que no ens interessa, aquesta és invasora, i una altra que potser ho és més però que ens fa gràcia, diu mira, aquesta ja l'acceptem com nostra, com natural. Jo crec que el tema s'ha de veure globalment. De tota manera, no hem de tenir por als canvis. Els canvis els hem provocat nosaltres, directe o indirectament. I això té unes conseqüències, i això comporta canvis. I tant que sí.
Per tant, unes espècies ara són noves i fan la seva feina, fan la competència amb altres que eren abans. Bé, què hem de fer? Campanyes per treure aquestes noves? D'algunes no podrem, perquè són molt capaces de resistir i d'escampar-se, no? Bé, vull dir que hem d'entendre molt bé què vol dir invasor, el sentit que li donem ara, de dolent. No, dolents no són, competeixen. I en ecologia, en medi ambient, en biogeografia, en geografia, en paisatge, hem d'entendre això. I llavors hem de ser capaços de plantejar-nos que les coses funcionen d'aquesta manera i que la nostra actuació ha de ser d'acord amb els sistemes naturals. Mira, i a mesura que passa el temps, nosaltres canviem tant, contaminem tant, que fa que les respostes són cada vegada diferents. Mira, ara han descobert que fins i tot en els boscos ja hi ha plantes que ja s'instal·len. Punyetes, tu abans deies, no, els boscos no entren, i tant que sí. Hi ha la tira de plantes arbustives i arbòries que estan plantant per totes les urbanitzacions, per tots els passejos, que tenen una gran capacitat d'expansió. No totes, són algunes. Doncs aquestes ara surten pels boscos i cada vegada que tu fas una aclarida en un bosc, patapam, ja entren allà, ja no va treus. Llavors, a veure, hem d'entendre quina és la nostra actitud des del punt de vista naturalístic, en aquest cas, perquè des del punt de vista forestal ja és molt clar. Com des del punt de vista agrari és que és molt clar. Si tu plantes una herba perquè doni un fruit, doncs tu faràs el que sigui perquè el fruit sigui bo. Si tu plantes un arbre, una pomera, faràs tot el que sigui perquè l'arbre faci pomes. I si tu vols un bosc que faci un tipus de fusta, vols d'aquell tipus de fusta. Però des del punt de vista naturalístic, doncs ens hem de plantejar què volem. I hem d'anar molt en compte de dir aquesta no i aquesta sí. Jo no faria mai això. Excepte que hi hagués una espècie que fos una plaga que ho desfés tot. Per de moment no existeix. En quant a plantes, el tema de la fauna és molt diferent. La problemàtica de la fauna, ja ho dic ara, és molt diferent i s'ha de plantejar diferentment, perquè hi ha espècies que passen de modificar molt el que tenim ara. Però a nivell de les plantes jo no ho veig. Ara, hem d'acceptar que l'estructura dels nostres boscos, l'estructura dels nostres prats, dels nostres camps, serà diferent en quant a plantes. I no oblidem, i a vegades ens oblidem, la majoria, moltes plantes, per dir-ho bé, dels nostres prats, dels ambients rurals, són exòtiques. I en alguns llocs són la majoria. Aneu a la platja, quan hi ha una miqueta d'aigua, està ple de plantes de tota mena. Pràcticament totes són exòtiques. En els fondals, que són més degradats, que està ple d'aigua amb molts nutrients, està ple de plantes exòtiques. Ja no en fem cas. Ens hem de plantejar quin paisatge volem. I això és una discussió que no hem de tenir por. El meu criteri, no tinguem por, parlem-ne. No sé si t'he respost gaire. Molt bé, i m'agrada molt que no sigui ni blanc ni negre, que hi hagi tot això, totes aquestes consideracions. És la manera de no ser un capital, no? I que el que sí que és cert és que cada vegada més la dinàmica natural, espontània, per dir-ho d'una forma, hi haurà elements de fora. Bueno, la globalització és... Exacte, sí. I llavors hem de tenir una resposta pensada amb el cap. I no és fàcil. I no és fàcil, i no és ni sí ni no. N'hem de parlar. I mai tindrem la solució definitiva, però hem de saber quina ha de ser la nostra postura. I sense tenir por. Gràcies. Això sí. Si no hi ha més preguntes, només donar-li les gràcies. Ha sigut un honor perquè hagi vingut. Fa un any havia de venir i no va poder ser en tota la història. Estem molt contents que ens hagi acompanyat, ens hagi explicat tantes coses
Després, si algú la vol tornar a escoltar o vol que algú se la miri, estarà tot penjat, com totes les altres xerrades. Que aquí sota s'està fent un taller, per això he intentat aguantar la porta oberta, però pujava massa fressa, per això l'he tancat per tema que ens han demanat que tot es ventili. Per tant, perdó, perquè hem tingut una mica de pressa, però al final hem decidit tancar la porta. I que hi ha aquest cap de setmana a la Biomarató, que si entreu a la ratafia.cat, si trobeu plantes i voleu fer la foto i enviar-la a la Biomarató, doncs tenim un Pep Gesti que gestiona tota la marató aquesta, molt interessant, per intentar identificar el màxim de plantes que tenim a Santa Coloma. El llibre es pot trobar? Sí, ella en porta algun, per si us interessa. No n'ha pogut dur gaires, perquè es pensava que hi hauria algú venent-ne, però aquí a Santa Coloma, a Can Net, per exemple, i no sé si també Can Botinyà, que ara no en tenen, se'ls han esgotat. Si us apunteu, els poden demanar i els tindran. Però ell ara n'ha portat encara n'hi queda algun, que sí? 2 o 3. 2 o 3, o sigui que si algú el vol i li podrà firmar i tot. D'acord? I moltes gràcies per la vostra assistència. Gràcies.